Esteu preparats per a tocar? Sí. Vale, anem allà. Mos posem com estàvem antes? Sí. Ok. Toni, una pregunta. Què? Quin trombo més xulo tens, no? De quin color és? Blau. Ah, i el teu, Víctor? Roig. I estan xulos? Pesen o no? No, perquè són de plàstic. Ui. Van superbé, no? No pesen res. Sí, no pesen. Perfecte. I sonen bé, eh? Sí. Víctor, te'n recordes? Sempre aguantem l'última nota, va? Ara, Toni, tu toques i Víctor canta. Ok. Molt bé, ara. Víctor, tu toques i Toni, tu cantes. Un, dos, tres. Perfecte, i ara toqueu els dos. Un, dos, tres. Molt bé. La parem o com? How believe I can fly. Adéu. How believe I can fly.